La Laura, actriu, en Víctor, historiador de l'art i professor de la UB, i la Cristina, activista trans i performer, havien de venir a fer un taller d'intersexualitats dins de l'espai Regenera del Centre Cívic Patí i Mona, on des de fa gairebé 2 anys anem programant tallers i xerrades de temàtiques de gènere. Aquest taller també s'havia de fer al Centre Cívic Sant Martí. El Centre Cívic Sant Martí col·labora amb el Centre Cívic Patí i Mona, en concret amb el cicle Regenera't, ja que pensem que és molt important que tots els coneixements arribin a tots els barris de Barcelona, no només als més cèntrics. Així que, com no podem fer l'activitat, el que us podem oferir són 3 preguntes que els hem fet i les seves respostes. Esperem que més endavant sí que puguin fer aquest taller i pugueu fer les preguntes directament i sentir-los. Us deixem doncs amb elles i amb aquest tastet del taller que de ben segur programarem pròximament. Doncs les intersexualitats són totes aquelles variants naturals que presenten variants naturals dels cossos, variants anatòmiques, que presenten combinacions a nivell de cromosomes, d'hormones o de genitals interns i externs que no encaixen dins dels paràmetres binaris de mascle-femella, no? I que fan una mica més ric i divers tot el ventall quan ens referim al sexe biològic i a l'anatomia sexual. De fet, qüestionen, no?, que el sexe biològic sigui un binomi. No, no és ben bé així. Les intersexualitats no només ho qüestionen, sinó que confirmen que no és així. Per nosaltres és important destacar que són variants i que són naturals i que estan presents als cossos des de fa molt de temps i que en cap cas són patologies, malformacions o desordres, que al final és la definició que s'ha vingut donant sempre, sobretot des de la ciència mèdica, i que ha intervingut aquests cossos dins i fora de quiròfan també, no? S'han intervingut d'alguna manera també socialment. I per nosaltres és molt important també referir-nos a intersexualitats en plural, perquè hi ha moltes maneres d'identificar-s'hi, hi ha moltes maneres de... Perdó, Sí? Quan dius nosaltres, sí? Estem parlant dels dos? Bueno, de nosaltres, dels que fem el taller, no? De, tu... Vull apropiar-nos a vegades, no? Si no ho diguem, no sé. Bueno, perquè em refereix... O sigui, som 3 persones les que fem el taller, el Víctor, la Cristina, que és la que ens dona tot aquest discurs des de la primera persona, un activista intersex que ens enriqueix el taller, i jo, que sóc la Laura, d'alguna manera estic parlant per ella, però perquè ella no vol aparèixer al vídeo, no vol donar la cara. Cal dir això, sí, no? Sí, bueno, sí, cal dir-ho. Vull dir que al final és una mostra de la invisibilitat que pateixen aquestes persones i de la manca d'eines encara per poder donar la cara, no? Perquè és molt difícil sí, almenys un vídeo que es penja, però de forma més íntima, no? Un taller potser és més fàcil. Sí. Total, que per nosaltres, i per la Cristina, el Víctor i per mi, és important parlar d'intersexualitats en plural, tot i que actualment es fa sempre cada vegada més, sobretot des d'entorns feministes, però per nosaltres és important, perquè creiem, no sabem, perquè col·laborem i a través de la Cristina hem investigat que hi ha molts col·lectius diferents, hi ha moltes maneres d'identificar-se amb les intersexualitats, hi ha gent que no s'hi sent identificada amb aquest terme intersex, no se sent identificada amb aquesta I al final de les sigles LGTB, hi ha gent que sí, que cada vegada està més a favor d'aquest activisme, hi ha molts tipus d'activisme també, no? Hi ha gent que es refereix a DCD, que és un terme més mèdic, hi ha gent que s'està reapropiant fins i tot de la paraula hermafroditisme o hermafroditismes, en definitiva, que hi ha moltes maneres de referir-nos-hi, però bueno, sí, que la Cristina en parli, sí, no, deixem de parlar per ella, tens raó, perdó, ja està.